gràcies per ser aquí. Ja veieu que el presentador que teniu al davant no és el que tocava. Ara us ho explicaré. No tinc per costum llegir les introduccions quan modero algun acte, però avui toca fer-ho perquè vull medir molt bé les meves paraules i vull al mateix temps que m'entengueu. Ocupo un lloc que no hauria d'ocupar. La meva plaça avui hauria de ser a baix, entre vosaltres. En Francesc Cruanyes m'ha demanat que li fes de becari, que és el que sóc si em comparo amb ell. S'està refent d'un ensurt de salut que sortosament està superant i esperem que superi. Tanmateix, no puc amagar que ser avui aquí en el seu lloc també em serveix per a mostrar la meva solidaritat cap a ell. Aquests darrers dies, molts ja ho sabeu, ha estat obligat a deixar la seva feina de col·laborador articulista al Diari de Girona, al Setmanari de l'Alt Empordà i a altres mitjans on estava col·laborant fins ara. En Francesc és una presumpta víctima de la cacera de bruixes que s'està duant a terme en una televisió pública que es dirigeix des de Madrid. El volen castigar per parlar de la realitat del nostre país, o almenys això sembla. I no ens faran callar, Francesc. Dit tot plegat, ara toca començar aquest acte. El govern municipal, com han fet altres governs d'aquesta ciutat en el passat i també ho fan en altres ciutats del país, ens ha convocat per explicar-nos què ha fet per Figueres. Una manera de passar comptes amb el programa electoral que majoritàriament van triar els figuerencs i figuerenques ara fa 4 anys. Un programa que era la continuïtat d'un altre que va començar l'any 2007. Passar comptes, fer balanç, lluir la feina feta i ensenyar les vergonyes dels deures pendents, que també n'hi ha, d'ara i d'abans. Ja té ironia que l'acte el fem a l'antic escorxador i al costat de l'arxiu. Els nostres anfitrions passaran comptes com a xais a punt de ser sacrificats si no ho han fet bé i els hi podrem recordar les promeses que les hemeroteques no obliden. Alcaldessa, honorable conseller, honorable exconseller, directors generals, regidors, sigueu tots molt benvinguts a aquest acte que comencem amb un petit vídeo per veure més o menys la transformació d'aquesta Figueres en la que estem vivint tots plegats. Jo crec que tots hem de valorar-la i hem de veure que hem canviat urbanísticament, que han crescut moltíssim, que ha crescut, que s'ha desenvolupat urbanísticament i d'una manera racional, que a nivell de lleure, de serveis, també hem evolucionat i molt, i en l'àmbit cultural doncs, s'ha projectat moltíssim la ciutat. Jo el canvi més important és que hem tornat a tenir l'orgull de ciutat, l'orgull de ser figuerencs. Jo crec que Figueres s'està actualitzant, s'està convertint en la ciutat que vol arribar a ser, i això es nota sobretot a nivell d'espais públics que s'han redefinit i reordenat, no? Renovat, i també a nivell de les activitats que es promouen des de la ciutat. Hi hauria moltes coses que podria posar en valor, no? Però em quedo sobretot amb dues que conec bé perquè m'han tocat de prop. Una és tota la feina de formació i suport al teixit emprenedor i empresarial que s'està fent des del Centre d'Innovació i Empresa, el CIE, i l'altra és l'esforç de comunicació que s'està fent des de l'Ajuntament a nivell de xarxa social. A nivell de ciutat, el barri de Sant Joan continua amb molts problemes i el pla de barris a la marca de l'AM no ha funcionat com s'esperava, almenys jo penso que no hi ha funcionat prou bé. A més, la crisi social, econòmica, la crisi política d'aquests últims anys ha fet un forat, i no parlo del forat de la Rambla, ha fet un forat a la ciutat, i penso que ara s'ha aconseguit una contenció de despesa pública i fins i tot menys ostentació pública. He anat veient el canvi i crec que ha sigut molt positiu. Ara en aquests moments pots trobar que un dissabte o un divendres no tinguis lloc a cap restaurant per sopar, cosa que no havia passat, bueno, jo crec, des del temps famosos del turisme. Bueno, jo crec que els mateixos figuerencs s'estan creient que Figueres és una ciutat que té potència i que pot funcionar.
Bueno, valoro más positivamente el ambiente que ha tomado Figueras, el tema de las ferias monográficas que se han hecho. Valoro positivamente el cambio tan grande que ha dado en el tema cultural, sobre todo. Valoro también positivamente la llegada del AVE, que también ha sido un factor muy importante. Y luego también en el plan de importante que es para Figueras, que es el Castell de San Ferran, a cuya entidad represento, y que creo que sería necesario también tomárselo en serio, todo lo que son los accesos, todo lo que es el castillo en sí y todo lo que se está haciendo en el castillo. Per part de l'Ajuntament hi ha hagut una gran ajuda en coordinació amb tots els serveis socials, perquè la xarxa que fem és importantíssima, que els serveis ens derivi bé a la gent, a nosaltres, i nosaltres fem l'atenció. Després, el que també tinc que dir és que Creu Roja saps que funciona amb voluntariat i l'Ajuntament ens ajuda també a fomentar i a extendre tot el que és el voluntariat. La transformació que ha experimentat Figueres la valoro positivament, perquè dir el contrari seria mentir, no? S'han fet una sèrie de coses noves, com ara, per exemple, l'arribada de l'AVE, que ha sigut molt important, la cobertura de la plaça de Catalunya, llavors hi ha hagut la piscina descoberta, hi ha hagut l'ampliació de l'hospital, hi ha hagut el Parc de les Aigues, hi ha hagut la Casa Empordà, hi ha hagut moltes coses, per tant, per mi és positiu. Jo crec que s'hauria de treballar per potenciar l'oferta turística, per potenciar els productes de proximitat, per continuar donant suport a les empreses, no només en el moment de la seva creació i a nivell de formació, sinó un suport de llarg recorregut i també ampliar l'oferta formativa en tot el que sigui artístic i creatiu. Mira, jo penso que cal abandonar eslògans com aquell de Vila Florida o de Ciutat dels Detalls per passar a un ciutat de les persones. I hi havia un eslògan que deia Figueres, ciutat gastronòmica, turística i comercial. Jo de gastronòmica no ho sé, però de turística em sembla que s'aprofita poc l'allau que ve cap al Dalí, i comercial encara cada vegada hi ha més franquícies. Jo crec que hi ha que s'ha d'anar cap a un desenvolupament d'indústria, de crear llocs de treball. Jo no parlo de grans indústries, jo no voldria grans indústries, però sí un sector agroalimentari, un sector de logística, i finalment jo apostaria per revalorar el patrimoni històric de la ciutat. Tenim una oportunitat molt gran amb el projecte que es podria endegar amb el Museu de l'Empordà, que fos el Museu d'Història de la Ciutat. Més recursos, continuar amb aquesta aliança i aquesta xarxa que tenim molt ben muntada, tant amb l'Ajuntament com amb Creu Roja, com amb voluntariat, i per part de tots, doncs, esforçant-nos més per poder donar més bon servei i més recursos. O sigui, de fet, és millorar i augmentar el que estem fent. Bueno, creo lo que se está haciendo ahora, que es un tema discutible porque hay muchas opiniones distintas, como son las aceras en el plan urbanístico, creo que tendría que continuar. Yo solamente no voy por ahí, sino que voy por incluso cerrar totalmente la circulación en el centro de Figueras. Yo no entenc com Figueres, siguent un centre vinícola de l'Empordà, no té una escola d'enologia, tinguent un museu Dalí, tinguent tota la història de d'allòs, no hi ha una escola de belles arts. I llavors jo crec que un dels punts que també és bastant important aquí és com a centre logístic. Que d'una vegada per totes es trobés una solució justa i digna pel barri de Sant Joan. És un tema que fa molt de temps que s'hi batalla i encara no s'ha solucionat del tot. I l'altre, que reivindico que d'una vegada per totes es faci una segona residència geriàtrica pública a Figueres, i fins i tot que no ho tinguem fet, haurem d'anar per la tercera.
Hem escoltat la veu de ciutadans, de figuerencs, de figuerenques, de gent que representen el teixit social, que representen a diferents entitats. Heu escoltat cartes als Reis, peticions, voluntats, lluances i també estirades d'orella. També n'hem sentit interessants. Jo convido ara acompanyant-nos a l'alcaldessa de Figueres i a l'exalcalde de Figueres i conseller de Territori i Sostenibilitat. Tenim posat per allà, però que tenen les cames llargues, no hi ha cap problema. Moltes gràcies per acompanyar-nos. En primer lloc, si voleu adreçar algunes paraules al públic, per donar-los la benvinguda, conseller, en primer lloc, l'alcaldessa. Alcaldessa. L'objectiu de fer aquest acte d'aquesta nit és fer balanç. Fer balanç de 8 anys del moviment d'una ciutat, de 8 anys que comencen amb el pensament, amb un ideari, amb un projecte, que es comença a portar a la pràctica ja fa 2 mandats, un any 2007, amb un alcalde jove, potent, amb un projecte molt pensat, amb molts anys de recorregut ja en el món del govern local i en el món de la política, i que per tant està preparat des del 2007 per començar ja des del primer dia a portar a la pràctica tot un projecte modernitzador i de canvi i de transformació d'aquesta ciutat de Figueres on tots vivim i tots estimem. Conseller. Molt bé, doncs moltes gràcies, molt bona nit a tothom, gràcies Marta per convidar-me a fer aquest exercici, no només de revisió o d'avaluació, sinó també, entenc, no?, de perspectives i d'iniciatives que bullen en aquests moments a la ciutat, a l'Ajuntament, i que doncs, segur que han de marcar el present i el futur de la ciutat. Veig moltes cares amigues, gent que estimo molt, que aprecio moltíssim, i que confirmen doncs, en fi, doncs que sense cap mena de dubte els anys que vaig fer d'alcalde, amb encerts i amb molts errors, també alguns errors que encara està intentant esmenar la Marta Felip ara, doncs sense cap mena de dubte hauran estat els anys més bonics que jo hauré dedicat a la cosa pública i a treballar pel bé comú. No? Això m'ho deia algun altre bon amic aquí present, que l'experiència de l'alcaldia és una experiència que et marca per sempre. I la Marta ara ja porta 2 anys d'alcaldessa, segur que compartiràs aquestes paraules i en tot cas doncs, segur que des d'un ajuntament, des del món local, tens l'oportunitat magnífica de servir a la gent que t'estimes més i a més de poder-ho anar avaluant. No sé si havent de venir amb un escorxador, com pronostica el Santi, però segur doncs amb aquella proximitat que dona la vida municipal. Molt content, per tant, d'acompanyar-vos i aviam si aprofitem doncs, aquesta sessió. No patiu, que no s'ha previst un acte gaire llarg, l'hem dividit en 3 blocs i ara per introduir-ho primer, si us sembla bé, veurem un vídeo també on ens aportaran dades, imatges i temes que s'han dut a terme en el transcurs dels darrers anys. Com vulgueu, companys, endavant. We'll be right back.
Parlem de transformació urbanística, de pedres, de portes, de finestres, d'equipaments. En una de les primeres imatges que hem vist ara, apareixia vostè en el moment de ser alcalde i es deia "estem construint la Figueres del futur". Aquell 2007, quan va començar el seu primer mandat, quina era aquesta Figueres de futur que vostès estaven planejant? Quina Figueres tenien al cap? Bé, jo crec que és bo situar aquest antecedent exacte del 2007, quan arrenca el projecte, que ha marcat, jo crec, aquests 8 anys, recordant que la ciutat del 2007, com el conjunt del país, surt del que alguns n'havien dit la dècada prodigiosa. Entre el 96-97 i el 2006-2007, el país experimenta un moment d'un desenvolupisme brutal, en què es transforma sol, es construeix, on hi ha una pressió demogràfica molt forta que desborda sovint a les administracions. Jo crec que en aquest sentit el mandat 2003-2007 és un mandat on la ciutat pràcticament col·lapsa. Col·lapsa des del punt de vista d'una gran pressió demogràfica que desborda la provisió de serveis de tota índole. Recordin vostès que entre el 2000 i el 2010 la ciutat va créixer pràcticament a raó de 1.000 persones cada any. Per tant, la pressió sobre els serveis socials bàsics, la pressió sobre les necessitats d'escolarització de la mainada, la pressió sobre l'hospital comarcal, la pressió, en definitiva, sobre la garantia de dret a l'habitatge, doncs es nota a tot el país i es nota també a Figueres. A més, en aquell mandat havia estat un mandat que jo vaig procurar, i el grup municipal, aleshores a l'oposició de Convergència i Unió, van procurar ajudar tant com van poder l'alcalde Armenguer, però és cert que la ciutat doncs demanava un canvi. Un canvi, jo diria, que sintonitzés amb els nous valors que ja la societat reclamava, esgotada d'aquella dècada prodigiosa de fals desenvolupisme, no? I demanava un canvi en els valors, en les actituds, també generacional. També generacional. Aquí és on engeguem aquell projecte, un projecte, jo crec, amb molta ambició, amb molta ambició. A vegades se m'havia retret molt l'ambició. Oh, és que aquest es pensa que és l'alcalde de Nova York, no? Perquè fa uns grans plantejaments, no? I bé, escolti, ja hi serem a temps de retallar les expectatives. I fixi's que si ara aneu a l'hemeroteca, jo mateix em ruboritzo, perquè alguns dels projectes que havíem de tirar endavant es van culminar amb un gran èxit, d'altres no tant, han quedat pendents. Però en tot cas jo crec que vam situar, i el Josep Maria Bernil s'hi ha referit, de nou una reconciliació molt forta entre l'Ajuntament i la ciutadania, amb un relat de ciutat, amb un projecte de ciutat molt fort. Som una ciutat creativa, som una ciutat d'oportunitats, som una ciutat dels detalls. Hi ha el mossèn, que és el veritable martell del govern, ho era molt de l'alcalde Vila, espero que no ho sigui tant amb l'alcaldessa Felip. El mossèn diu, és que això de la ciutat dels detalls, d'on venia això de la ciutat dels detalls? Venia d'una ciutat cansada, fatigada, que només es parlés de les grans infraestructures i dels grans projectes urbanístics, dels grans projectes devoradors i transformadors de sòl. Aquesta ciutat cansada d'això demana i sintonitza amb la ciutat dels detalls, que la ciutat dels detalls és la que té cura de les coses senzilles. Penseu que el 2007 entrem, no anava ni una font a la ciutat, ni una font. No es plantaven, com plantàvem allò que vam renovar el contracte de serveis de jardineria, etc, etc, etc. És a dir, no hi havia programes com el d'Art al carrer, tan celebrat, i no hi havia l'aposta forta que es va fer, dir, anem a fer un pla històric, un pla de remunta, d'un pla integral d'actuació al centre històric. Fixeu-vos que, a més, vam cometre alguns errors, ho dic perquè això explica com aquest segon mandat, al marge que hagi estat la Marta o jo mateix, els que hi hem estat a davant, doncs se n'han pagat les conseqüències. Amb l'equip del primer mandat vam portar els nivells d'inversió en equipaments que consideràvem que tenien dèficit a la ciutat a l'extrem. Dius, home, és que van portar la hisenda municipal a l'extrem. Van fer un esforç molt gran, com el va fer tot el país. Perquè en aquells moments, fins i tot el president del govern, el senyor Rodríguez Zapatero, amb qui el dilluns passat vaig tenir ocasió de polemitzar, com ara fem tu i jo, aquí a l'entorn de les idees, ell recordava, en aquells moments semblava que la contribució que havíem de fer a l'administració a combatre la crisi era portar al màxim la capacitat de despesa d'inversió de l'administració pública. Keynesianisme pur. Per tant, l'Ajuntament també va fer això i el propi president Zapatero, en el bienni 9-10, va revisar la llei que augmentava i permetia augmentar el marge d'endeutament dels ajuntaments. Nosaltres ho vam portar mai a l'extrem.
però van fer un esforç molt gran que va suposar, si em permeteu el comentari així una mica informal, un veritable festival, revolució de transformació en matèria d'equipaments educatius, culturals, etc., que jo crec que avui, afortunadament, o estan culminats o estan en curs. Deixeu-me afegir, i amb això acabo, que una de les exigències de la ciutat era renovar generacionalment l'Ajuntament. Jo crec que jo vaig agafar aquest guant i tan immediatament com el vaig agafar jo, vaig procurar que hi hagués garantia de continuïtat. I aquí és on entra la Marta, que la Marta tenia les meves virtuts i a més era molt millor tècnicament, perquè jo era una persona més intuïtiva. La Marta a sobre era una gran coneixedora de l'administració local. I alguns dels disbarats que jo vaig fer segur que la Marta no els farà mai, per un nivell molt més precís, rigorós, del que és el procediment administratiu, del que són els límits de la nostra ordenació. Per tant, des del primer dia a mi em va obsessionar molt amb l'equip de dir, tan important com el projecte que impulsem, hem de garantir que hi haurà continuïtat política, en el bon sentit de la paraula política, per molts anys a la ciutat. Perquè, i ara això ho he après amb la perspectiva de conseller, si alguna cosa necessiten les ciutats és projectes que tinguin gran continuïtat, que no hi hagin bandades. Això és el que explica la història d'èxit a Vic, la història d'èxit a Girona, o el que explica la història d'èxit a Reus. Projectes municipals molt forts, on en definitiva l'equip professional, tècnic professional, un equip gerencial fort i de professor, té estabilitat, té continuïtat, sap que si cada 4 anys s'ha d'anar a examen, s'hi va, què passa? Si ets un bon estudiant, vas a examen i què? No? I passat l'examen, doncs segueixes, i la ciutat doncs es va fiançant. No hi ha dubte que el seu projecte del 2007 va il·lusionar la ciutat. Arriba el 2011, vostès obtenen la primera majoria absoluta de l'etapa democràtica d'aquesta ciutat des de 1979. Vostè, en un moment determinat, a mitja legislatura, el president Mas el crida per formar part del govern i li passa el mort, entre cometes, a la seva primera entitat d'alcalde. El viu li passa, no el mort. A la jove que tenia al seu costat. Aquesta transformació de la ciutat, que va començar en l'etapa del seu alcalde, Santi Vila, que era el seu alcalde i que vostè, al qual vostè va haver de rellevar, com l'han portada a terme? És a dir, està satisfeta del nivell d'assoliment d'aquell projecte? Mira, aquesta transformació de la ciutat, que comença l'any 2007, com ha explicat en Santi, el conseller, amb un projecte ambiciós, potentíssim, i que ha suposat, amb tots aquests equipaments que hem vist, 68 milions d'euros en inversió, té una arrencada i una ona expansiva que arriba fins al 2014. 68 milions, 52 s'inverteixen en el mandat 2007-2011, i la resta en el mandat 2011-2015. Això coincideix amb el context de crisi econòmica i social que patim des de finals ja de l'any 2010, però que es manifesta amb tota la seva crueltat 2011, 2012, 13, i per sort totes les xifres ens indiquen, tenim indicadors d'atur, d'obertura d'establiments, de dinamisme econòmic, que la tendència canvia ja el 2014, torna a recuperar el nivell d'ingressos de l'Ajuntament i, per tant, aquest projecte que anava a 220 en el mandat 2007-2011 es va quedar sense gasolina en el mandat 2011-2015 i hem anat pedalant per restablir l'economia o la hisenda municipal, però sense perdre tota aquella embranzida amb establiment d'equipaments, de nou equipaments nous en 8 anys, correspon a aquesta inversió de 68 milions d'euros. Hem vist en el vídeo tot el que s'ha fet aquests 8 anys, que realment, com que els éssers humans crec que tenim poca memòria, un cop estan fets i els utilitzes, et penses que sempre hi han estat a la ciutat, però quan veus realment el que s'ha fet dius, ostres, és veritat que això no hi era abans. S'han integrat plenament a la ciutat, hi ha hagut, jo crec, més que una transformació, una revolució del que és l'entorn urbà i l'espai públic, tant amb equipaments com amb espais verds, amb zones enjardinades, i també una incidència, o s'han pres decisions fortes i valentes que tenen les seves conseqüències i que a vegades agraden, però a vegades no agraden, sobre mobilitat, sobre aparcaments, sobre tractament de residus, sobre soterrament de contenidors, sobre cruïlles enlairades i accessibles. Per tant, tot per portar a una ciutat que volem
transformar del tot en els pròxims 4 o 8 anys. Perdoni, aquesta transformació tan important que vostè va haver d'afrontar ho va fer amb un pla general de 1983, un pla general que ja en el seu moment, aquell 2007, era obsolet. No li ha fet mai recança no haver iniciat la renovació del pla general en aquella primera etapa? Segurament aquest d'ara és un bon moment per culminar aquest procés. A més, agafant perspectiva, fixeu-vos que el que ha passat al país i el que va passar a Figueres és aquesta dècada desarrollista del 97 al 2007, seguida de 7 anys de recessió econòmica molt forta. Ara hem après, precisament, que creixement econòmic i progrés no són sinònims. Que pot haver-hi creixement i poden continuar havent desigualtats. I que, per tant, quan plantegem com volem el futur de les nostres ciutats, del nostre país, no necessàriament creixent progressem. I això és una lliçó que hem après ara, no? I que intuïtivament molts dels meus principals col·laboradors i actualment col·laboradors de la Marta ja començaven a veure. És a dir, escolta, vigilem. I ara quan afrontem el nou pla d'ordenació, doncs haurem de, sobretot, tornar a repensar la ciutat portes endins, contenir la seva expansió, mirada, jugar estratègies fortes de regeneració urbana, etc, etc. Per tant, compte, perquè a vegades allò que et sembla que dius anem tard, no necessàriament anem tard, sinó que és una oportunitat per estalviar disbarats. Fixeu-vos que la ciutat ha deixat enrere llocs comuns de reivindicacions, que eren clans clàssics, no? El pàrquing de les eleccions, no? Passeig Nou, resolt, tota una corona d'aparcaments disvasoris. Jo recordo que deien, fins que no tingueu corona d'aparcaments disvasoris, no pacificarem el centre. Bueno, molt bé, ja tenim la corona d'aparcaments, doncs ara s'ha d'ajudar l'alcaldessa i l'Ajuntament a pacificar de veritat el centre, no? Perquè quan mires i compares amb altres ciutats, que es volen comercials, que es volen creatives, es pacifiquen i aposten per centres històrics tranquils, peatonalitzats, on no hi ha cotxes, on en definitiva la ciutat és per disfrutar-la els ciutadans i no els cotxes, la mobilitat. Com això tantes altres coses, no? Per tant, dius, home, el mandat passat potser podríeu haver estirat més fort la carta de fer un nou pla general, que era del 83. No era un pla general esgotat, en primer lloc. No crec que la ciutat perdés cap oportunitat, ni hagi perdut cap oportunitat per no tenir posat al dia el pla general. I a més, ara, jo crec que tenim la gran oportunitat, insisteixo, de sintonitzar amb aquests valors de sostenibilitat, ambientalment més exigents, i d'aprofitar el teixit urbà existent i veure quins errors han comès alguns dels nostres veïns, no? I per tant aprofitar-ho. De la redacció del nou pla general ja s'ha avançat una miqueta, s'han fet unes primeres passes, s'ha fet participació en aquest sentit. Quins són els paràmetres que s'ha de seguir per tirar endavant amb la redacció d'aquest nou pla? Bé, del que s'ha pogut observar les bases d'aquest document, d'aquest POM que comencem ara, és el que ja intuïem o veiem una mica, oloràvem una mica de nas. Figueres entenem que no ha de créixer en el sentit de crear més barris, no ha de créixer en el sentit de crear més sòl urbanístic residencial, sinó que Figueres s'ha de cohesionar, hi ha barris deslligats, encara hi ha entorns deslligats, i per altra banda s'ha d'esponjar. Hi ha sectors molt densos urbanísticament, sectors sobretot en el sector migdia de la ciutat. Per tant, hem de posar les bases en aquest nou pla general que ens portarà la Figueres de l'any 2050 per esponjar, treure densitat urbanística en aquelles zones tan i tan compactades i en canvi relligar, donar coherència a aquells barris que encara no tenen una prou o bona connexió amb el centre. Vostè aquesta setmana en una entrevista al Setmanari L'Empordà parlava concretament de la importància que podia tenir l'urbanisme comercial. El model comercial de la ciutat depenia molt del que definíssim en aquest pla general. Depèn d'aquest pla general, però a més és un moment immillorable per abordar-lo, aquest tema, perquè el comerç de Figueres, el model comercial de Figueres, està visquent actualment una autèntica transició, jo diria. No diria revolució, perquè parlar de revolució no saps mai cap on van els canvis, però realment està en transició per dos factors. Per canvi del comerç tradicional o més de tipus familiar,
per jubilació dels seus propietaris i manca de seguiment per part de fills i per la finalització de la llei d'aquell període de 40 anys de la llei d'arrendaments urbans que permetia els lloguers de renda antiga. Això fa aflorar locals comercials per tancament dels antics i fa aflorar un nou comerç franquiciat que conviu amb el comerç més de tipus singular o el comerç d'autor. Aquesta és una evolució que estem veient que està passant en el centre històric de Figueres. Una altra qüestió és el comerç de barri, el comerç més de proximitat. Però hi ha una transició comercial, hi ha una forta pressió sobre la demanda de locals al centre amb un preu de lloguers alts, per tant, significa que hi ha demanda, però també cal dir que no podem dir encara cap on va tot això. Aquesta forta pressió fa que en el pla general, que anem a començar, se'ns plantegin qüestions com quina és la superfície mínima i màxima que han de tenir els locals comercials, et condiciona aquest factor un tipus d'establiment més gran, més franquiciat, de gran superfície, o bé volem mantenir el comerç petit, el comerç singular. Cal que sigui homogeni a tot el centre històric, potser només en alguna zona, per tant, és un bon moment per abordar aquest tema en el pla general. Molt bé. Anem a parlar de la transformació econòmica. I ho farem, si us sembla bé, també amb un vídeo introductori que ens ajudarà una mica a situar-nos. Companys, quan vulgueu, endavant. A l'hora de parlar de la transformació econòmica no es tracta només de saber com està la hisenda municipal, però jo crec que podríem arrencar amb això. Vostè abans, senyor Vila, ha dit, van portar la hisenda a l'extrem. En aquell moment, en el mandat 2007, 2008, 2009, 2010, la hisenda pública va tenir un creixement de despesa important. Això ha comportat que s'hagi hagut de fer en aquest mandat una restauració de tot plegat. Com és que van haver de portar la hisenda municipal a l'extrem, per un costat, i després parlarem una mica d'aquesta promoció econòmica, que com la van vostès tirar endavant en aquell mandat, en aquest moment? Bé, fixi's que el 2007, quan prenem una mica la responsabilitat de portar la ciutat endavant des de l'Ajuntament, els dèficits acumulats són molts. Dèficits en matèria d'equipaments, dèficits en matèria de projectes de reurbanització absolutament necessaris per ser efectivament una ciutat de mercats, una ciutat amable, una ciutat dels detalls, una ciutat creativa. Fer tot això possible volia jugar fort. I el primer que vam procurar a l'Ajuntament, recordo, va ser guanyar solvència, guanyar credibilitat. La gent estava esgotada que l'Ajuntament digués farem això i que no es fes, per raons X. I el primer examen que vam tenir va ser l'Avinguda Vilallonga, si ho recorden. Jo recordo que allà tothom, això no es farà, es farà. I quan ens van portar el primer projecte, i crec recordar, parlo de memòria i van passant els anys, que valia l'entorn d'uns 5 milions d'euros, diu, no se'n sortiran. I a més, aquest alcalde, mireu, si és boig, que vol aplicar contribucions especials, van dir, no se'n sortirà, està cuit. No? Bé,
l'Avinguda Vilallonga no només es va fer, sinó que es va fer bé i tots els veïns en van quedar molt contents. A partir d'aquí l'Ajuntament recuperem solvència. Diuen, quan aquests diuen que s'ha de fer una cosa, es fa. I comencem un desplegament d'actuacions que coincideix en el temps, efectivament, en el moment més virulent de la recessió econòmica i de l'enfonsament d'ingressos. Uns ingressos dels ajuntaments que anaven excessivament vinculats a l'activitat urbanística, a la transformació de sòl, a la construcció d'habitatges. Aquest era el taló d'Aquil·les de l'Ajuntament. I recordo l'estimat amic Albert Uller com anàvem avaluant l'evolució dels ingressos de l'Ajuntament i veia com hi havia una ambició molt forta des del punt de vista inversor, no des del punt de vista de despesa, que a vegades es diu despectivament, des del punt de vista inversor, perquè els diners estan en pedres i en equipaments i en instal·lacions, no es van esfumar, els diners estaven allà. Anàvem molt forts des del punt de vista inversor, capítol 6, i en canvi doncs, els ingressos ens començaven a caure. A més, les administracions es van anar retirant també. Dit això, fixeu-vos si al final es va fer el correcte, deixeu que em defensi, sembla el Zapatero el dilluns passat a Madrid, que també es defensava. Fixeu-vos si es va fer el correcte, que si haguéssim portat tant a l'extrem la hisenda pública, en 2 anys no ho haguéssim reconduït. I ara la fulla de serveis, des del punt de vista de la salut, de la hisenda de l'Ajuntament, és infinitament millor que la de molts altres municipis de Catalunya que em toca visitar. Infinitament millor. Problemes de tresoreries, encara deveu tenir, no? No, ni això ja, imagina't. No? Imagina't, qui pogués, ja ho diu algú que és del govern de Catalunya. Per tant, es va fer un esforç molt gran perquè es van atendre dèficits que eren molt objectius. No? I jo crec, sincerament, que una ciutat que volia exercir la capitalitat comarcal, com Figueres, és una ciutat de mercats, vinculada al vi, a la gastronomia, al producte de la terra, quilòmetre zero, etc, etc. Com no havíem de tenir renovats els nostres equipaments de mercats, les nostres instal·lacions? Una ciutat que volia exercir aquesta capitalitat per la mainada de secundària de tota la comarca, per la mainada figuerenca, com no havíem de tenir bons equipaments formatius? A més, una ciutat amb el desafiament d'integrar tot l'allau de persones d'arreu del món, que jo recordo aquella xifra que jo sempre predicava, no sé si ha canviat, de 91 nacionalitats vivint a Figueres, diferents. El 23 o 24% d'immigració. No podíem badar. No? Escolta, va, posem-s'hi, no? I ho afrontarem. I, per tant, això es va fer, i jo crec que això va crear les condicions, que finalment és l'obligació de l'administració, perquè passessin aquestes coses que ara l'Agustí reivindicava, digui, carai, és que aquí ara els divendres, els dissabtes, els restaurants estan plens, els museus funcionen, és a dir, les fires, els festivals de teatre, de cultura, tot això funciona. Aquesta és la més important passant de la ciutat, l'activitat vinculada al turisme, al turisme cultural, al comerç, a l'oci, però no només. Hi ha una activitat industrial important a la ciutat. I per tant, aquesta posició geogràfica tan bona que tenim s'havia i s'ha d'aprofitar. Jo crec que des del punt de vista econòmic la marca Figueres està molt més ben posicionada del que a vegades ens pensem. Aquí som excessivament autocrítics. Jo quan vinc els caps de setmana a Figueres a vegades pateixo perquè la gent és molt i molt crítica aquí, molt. I per tant, escolta'm, està bé ser exigents, no? Està bé que el rector de Sant Pere sigui exigent, però més enllà de la visió del rector, que és la que és, per cert, aquest rector que era tan crític amb la despesa va fer compatible aquesta crítica amb demanar que féssim un quadre magnífic de Lluís Roure de Terra Santa i el van fer molt de gust. I aneu a Sant Pere a la parròquia que contemplareu un quadre preciós que encara fa pocs dies que jo hi passejava per allà davant. Diu, home, alcalde, ai, conseller, diu, entra, diu que veuràs que ben il·luminat que el tenim. I jo vaig dir, que bé que ho fas, taverner, me n'alegro, i per molts anys que duri. Vull dir que fixeu-vos que les coses van com van i tots ens coneixem perquè tots som de casa, no? Però jo crec que aquest era l'esforç que es va fer perquè sabíem, i aquí a la primera fila ho sabeu molt, quins són els gens de la ciutat. I Figueres és una cosa i no n'és una altra. Hi ha ciutat de botiguers, és ciutat de fires, és ciutat de mercats, és ciutat que mira cap a França, molt afrancesada, que per tant la creativitat, la cultura, tot això són les seves cartes bones. Jo crec que això és el que es va fer i s'ha de seguir fent molts anys, segur. Una transformació, alcaldessa, que potser ha passat per fer precisament que Figueres, com deia l'exalcalde, sigui una ciutat atractiva, que faci venir gent. No?
consolidació de molts esdeveniments, Firabó, l'Acústica, el Circ Design, Delirium, un festival del còmic, Delirium incipient, ja veurem si acaba funcionant bé, de moment apunta maneres, la Mostra del Vi, plenament consolidada, és a dir, una ciutat que fa coses, que això ve a ser el mecanisme aquest, de el vaixell insígnia d'aquesta promoció econòmica de la ciutat per fer que les coses a dins rullin. És així o el plantejament l'hem de veure d'una altra manera? És totalment així. El mandat de l'any 2007-2011 va ser el de les pedres, el de posar aquells equipaments en l'espai urbà que feien falta, i el del 2011-2015 ha sigut el de l'activitat, el dels esdeveniments. Fèiem l'altre dia presentació del balanç de l'àrea de promoció econòmica i de fires. Calculem uns 2,5 esdeveniments al mes, més petits o més grans. Tenim dos grans esdeveniments l'any, el Festival del Circ, ara a finals de febrer, i l'Acústica a finals d'agost. Però entre festivals i fires hi ha una activitat infinita i que bull cada cap de setmana a la ciutat de Figueres. El mes més tranquil potser és ara, passat Reis, i fins a finals de desembre. Per tant, és aquí on no n'hem volgut jugar les cartes bones de la ciutat. De les intervencions que es veien en els vídeos del principi, m'han quedat dos adjectius: potència i dinamisme. És el que aquesta ciutat té, són els seus valors, els seus actius. Per tant, la ciutat es mou, és potent, té molta potència, i jo crec que encara el millor està per venir. Tot just hem començat. El que està passant ara, amb aquests dos últims anys, aquesta autèntica revolució de la forquilla, realment, amb aquesta proliferació de restaurants que fan que haguéssim... Que jo, que en 20 anys deies, què fem a Figueres, anem al xino o a la pizzeria? O anaves a Empúria Brava, Roses o a l'Escala. És a dir, ara 24 establiments de restauració es van obrir el 2014 a Figueres. 24. I de qualitat, tant des de games més senzilles, des de tapes, com a restaurants més gastronòmics. Tenim un Vic Gourmand a la ciutat, per tant, una autèntica revolució de la forquilla. Esdeveniments firals, fires d'altíssima qualitat, amb èxit de visitants, i també hi té a veure, però encara hem de saber aprofitar molt més aquesta arribada del tren d'alta velocitat. També el Rodalies, conseller, aprofito per dir que també el Rodalies, passa que ha quedat eclipsada la seva fama per l'alta velocitat, però a l'entorn de la plaça de l'estació, aquest estiu, em comentaven que realment hi havia molt més turisme arribant des del Maresme, camí cap al camí endavant tots, cap al Museu Dalí. Però realment jo crec que aquesta és la carta que hem de seguir jugant, apostar per un creixement, un progrés econòmic de Figueres, sustentat en el model de ciutat turística, comercial i cultural. No vull oblidar-me de parlar de l'oferta cultural que està havent-hi a la ciutat. Això, si li sembla bé, en el bloc següent. Però hi ha una pregunta que avui, ja que el tinc aquí assegut, li he de fer. Podríem parlar de sorpresa de l'èxit de l'estació de l'alta velocitat i que la ciutat, en el moment que el tren comença a funcionar, no estava prou preparada per el que ens ha vingut després? És a dir, parlem de transformació econòmica, transformació urbanística, però de cop i volta ens arriba el tren d'alta velocitat i, per sorpresa de tots, les xifres de viatgers en aquests moments són realment espectaculars, fins al punt que, si sumem les dues estacions, a Girona veuen a l'aire que els està bufant per darrere el clatell. No? Aquest fet, realment, la ciutat estava preparada per l'èxit que està tenint en aquests moments el tren i estem actuant prou bé com per aprofitar-ho? Bé, l'experiència de l'arribada de l'alta velocitat a moltes capitals de província espanyoles demostra que l'alta velocitat no és un valor en si. L'alta velocitat depèn de si la ciutat que té accés a l'alta velocitat, a l'estació, ho aprofita. Ho aprofita i quines són les dinàmiques econòmiques, quines són les dinàmiques demogràfiques. En aquest sentit, la dinàmica d'agregació de població és molt rellevant. Una ciutat petita ho té més difícil que una ciutat mitjana, que una ciutat gran, perquè com més densitat de població, doncs més oportunitats. No? Això és així. A Girona li va molt bé. Jo crec que l'orgull de ciutat ha de ser compatible amb també compartir l'alegria de veure que el projecte de Girona va com un llamp, va molt bé.
amb el Fort, com hi va Figueres, com està anant molt bé a Barcelona, com està anant molt bé a Lleida, no tan bé l'estació del Camp de Tarragona, perquè és una estació absolutament fora de l'entorn urbà Reus-Tarragona, per tant una estació molt massa excèntrica, cosa que confirma que aquí tindrem un gran desafiament, que aquí veig el director general de Transports, el Pere Pedrosa, s'ha resolt molt bé, que és que havíem de cosir una ciutat amb una estació que tardarà alguns anys a realment estar perfectament assimilada i perfectament recosida amb tota la ciutat. Ens costarà alguns anys. Vam dir, escolta'm, doncs reforcem que no hi hagi cap problema d'accessibilitat a la ciutat, perquè estem aprenent tots que les estacions de tren funcionen en la mesura que tenen una centralitat important, perquè si no, no són prou atractives a l'hora de desplaçar-te i a l'hora de moure't. Això jo crec que s'ha resolt raonablement bé, que la ciutat li està funcionant molt bé l'estació, i per tant que ara, en aquesta oportunitat que suposa doncs, en repensar a través del nou pla d'ordenació el seu futur, doncs s'hauran de garantir les estratègies perquè ràpidament ens ho mengem, ràpidament ho engolim. És molt important estar connectats. Estar connectats és el més important. I per tant aquí ve la gran oportunitat que tenim tots. A mi m'agradava dir, i ho penso honestament, que l'èxit de la ciutat no depèn només ni principalment de l'Ajuntament. L'Ajuntament, ara amb l'alcaldessa al davant, evidentment té un paper molt important de lideratge, d'estirada forta, no, de fer un relat, de construir una mica, dir senyors, cap on hem d'anar? Però al final l'energia creativa la té cada botiguer quan aspira a ser el que té les millors sabates de la demarcació de Girona, o dir aquell jo vull que vinguin a comprar les camises aquí perquè sóc el que tinc les millors camises, o la millor perruqueria. Aquesta és l'estratègia, perquè si la ciutat no genera aquesta dinàmica, escolta, tothom està molt espavilat avui en dia. Avui per avui, quina és la feina que estem fent per aprofitar el que dèiem, l'alta velocitat, aquesta estació que tenim, que compartim amb Vilafant, de fet en terme de Vilafant, però que evidentment Figueres també hi té un paper importantíssim a jugar. L'arribada de l'alta velocitat ens han servit més de moment per augmentar la qualitat de vida dels que vivim a Figueres i ens hem de desplaçar a treballar o estudiar a Barcelona o a Girona, que no a l'inversa. Sí que visitants, turistes d'un dia, de dos dies, sí que venen a passar el dia a la ciutat i això m'ho comenta el sector de la restauració, però encara no hem aconseguit fidelitzar-los una setmana, una llarga temporada. Per tant, jo crec que de moment l'alta velocitat serveix per, a nivell empresarial, s'han obert nous mercats cap a Barcelona per part d'empreses d'aquí i sobretot per possibilitar el seguir vivint a Figueres i anar amb més tranquil·litat i amb més comoditat a treballar o estudiar a Barcelona. Les oportunitats bones d'aquesta arribada de l'alta velocitat jo crec que també han de venir i la primera serà el revulsiu per la transformació urbanística de l'entorn de la nova estació, aquest barri de Sant Joan, llargament reivindicat en quant a transformació. Serà una possibilitat aquesta estació d'alta velocitat per ser un revulsiu de transformació urbanística d'aquest entorn i també per apostar del tot ja per una bona oferta turística, una potenciació d'aquesta oferta turística de cara a que realment els actius d'aquesta arribada de l'alta velocitat siguin millors. De fet, estem a la Casa Empordà, si no ho tinc mal entès, d'aquí ben poc serà l'oficina de turisme central de la ciutat. Portem una hora de xerrar i no hem parlat de Dalí. I evidentment això seria un pecat no fer-ho en un acte com avui, una ciutat com aquesta i tan a prop d'on va néixer i on va viure. Alcaldessa, Dalí, Figueres, promoció econòmica, promoció turística, cultura, què n'hem de fer de la figura de Dalí? Com hem d'aprofitar millor, si és que hem d'aprofitar millor, la figura del nostre ciutadà més il·lustre? Hem d'aprofitar millor, evidentment queda molt camp per córrer amb la figura. De fet, està tot per fer encara, jo crec, amb la figura de Dalí, a l'excepció de que tenim un magnífic museu que té 40 anys i que ens porta 1.400.000 visitants cada any. Aquest debat que ja ha estat sempre a la ciutat de si realment no hem aprofitat més Dalí per l'hostilitat de la Fundació Gala Salvador Dalí, que això és un debat que s'explica molt, jo crec sincerament que no, que la responsabilitat d'explotar més la figura de Dalí és municipal i per tant la culpa de que no s'hagi explotat més no és de la Fundació Gala Dalí. La Fundació Gala Dalí té un objectiu que és el de preservar
i difondre i protegir el patrimoni intel·lectual de l'artista, del pintor, i és responsabilitat dels que governem i de tots els que han governat abans la ciutat aprofitar-ne més aquest actiu. Jo crec que no n'hem sabut sincerament, i és aquí on realment tot el camp està, tot el recorregut està per fer, i és on volem apostar ja per l'obertura definitiva d'aquesta casa natal, d'aquest carrer Monteriol, que seria el principal actiu, el més visible, a banda de fer altres accions ja més de promoció o d'ambientació de la ciutat vinculada, o allò que diguem que la ciutat respiri Dalí. Si parlem de transformació econòmica i d'economia local, no podem deixar tampoc de parlar de l'atur, un problema important a la ciutat, com ho és per tot arreu. Abans el conseller parlava de que Figueres dona moltes oportunitats laborals, que hi ha indústria local, però és evident que amb la taxa d'atur que tenim hi ha d'haver algun desenvolupament industrial. Abans en Josep Maria Bernils va dir molt bé, d'algun tipus d'indústria que sigui amable, però que també ens ajudi a avançar a l'hora de crear llocs de treball que posicionin a tota aquesta joventut que tenim a la ciutat, que és molta i que d'aquí a poc picarà la porta demanant una oportunitat. Santi, exalcalde, si li sembla bé d'afrontar aquest tema primer i després l'alcaldessa. Sí, correspon a l'administració crear les condicions. Crear les condicions perquè l'activitat econòmica pugui brollar. Jugant fort les cartes que són fortes i que són grans actius de la ciutat, i a vegades doncs, afavorint la captació de possibles iniciatives, de possibles inversions. Bé, jo crec que això... Però no només de la ciutat, de l'entorn. De l'entorn, de l'entorn. Parlem de Figueres com a capital i, per tant, com a centre neuràlgic d'una comarca que necessita aquesta activitat. Sí, sens dubte. La perspectiva és comarcal. I la gent situa l'Empordà, i situa Figueres com a capital de l'Empordà, i situa Figueres com una ciutat molt afrancesada, que mira França. I això no ho hem de perdre mai de vista, i al contrari, ho hem de reforçar. Per tant, tota la nostra gent, des de la mainada més petita fins a la persona ja més adulta i més madura, ha de tenir clar aquests paràmetres. No? En aquest sentit, jo crec que la ciutat té sòl a disposició per activitats econòmiques, tot el que sigui necessari, el té raonablement ben posicionat, les mancances que tenim es corregiran en el nou POM, l'ordenació de les infraestructures que hi havia fins ara en algun moment donat ens havia perjudicat, jo crec que ara això es revisarà, alguns dels temes ja s'han anat alliberant, fixeu-vos que fins i tot hi havia dèficits històrics, recordo la necessitat de la sortida nord de l'autopista, que també era un clàssic, des de finals dels 70, cada 4 anys l'alcalde de Torn ho prometia això. Quan si jo sóc alcalde faré la sortida nord de Figueres. Molt bé, perquè això ens complica la mobilitat, ens perjudica pel desenvolupament del nord. Val. Aquest era un condicionant, com ho era la solució definitiva de la Nacional 2. Recordeu en el desarrollisme tot el que es va arribar a dibuixar, que fèiem rondes per dalt, per baix, que, tot això endreçat definitivament, compactat, i ara farem una solució delicada que no embruti i que per fi alliberi sols que ara estan condicionats i que no es poden expandir-se perquè doncs, efectivament encara hi ha una reserva pendent de si fem passar la Nacional 2 per aquí o per allà. Tot això jo crec que és la feina de l'administració. Dius, home, i les empreses què han de fer? Bé, el que saben fer, ser bons i ser competitius. Amb això del Dalí mateix que digueu, fixeu-vos que el Dalí és un actiu impressionant, molt fort, molt fort. Però encara ho és més els Dalís que encara no sabem que són Dalís ara i que estan a la ciutat. Veig la Marc Casas aquí, veig la Maite d'Oliva aquí, veig per aquí al costat de pocs metres i deu haver-hi un cuiner que ha estat famós i que ha donat la volta a Espanya i que ara el fan voltar perquè és creatiu, també fa cada una l'alçada d'un campanar, però molt... És a dir, el Didaclí, directiu del Barça, i tants, i tants, i tants, i tants, i tants. És a dir, gent maca d'avui, que a més estan ja empapats d'aquesta cultura creativa, inquieta, una mica insolent, que és l'ADN figuerenc. Aquest punt insolent, atrevit, mira en Carles Coll, l'altre dia el vaig anar a aplaudir com un boig allà a Barcelona, tenia un teatre ple, amb un espectacle preciós, molt millorat respecte a la primera versió que vam veure aquí a Figueres, molt millorat. I què vol dir això? Que, home, aquesta és l'energia per a l'activitat econòmica. No ens ha d'atabalar molt si al final una activitat es concreta a Figueres, a Castelló d'Empúries, a Roses, o Cala Montjoi, perquè la marca Empordà és una marca forta, no? I ens vincula a més a l'excel·lència i als valors més rabiosament moderns, perquè hi ha altres comarques molt més dures,
vinculats a una idea d'activitat econòmica molt del segle XX. En canvi, aquí no. Aquí estem en condicions de vincular el nostre progrés a uns valors rabiosament moderns des del punt de vista ambiental, des del punt de vista econòmic, no? I jo crec que això s'està fent, i s'està fent molt bé, i amb una orientació molt, molt clara. Alcaldessa, quina visió té vostè d'aquest tema? Bé, en aquest tema jo sí que seria, no tinc una visió tan positiva, tan optimista com la d'en Santi. Aquí realment jo trobo faltar aquesta pota a la ciutat. Ens fonamentem amb un 80% sector serveis, en un 8% sector primari i només el 12% sector indústria. De cara a l'encaix d'aquest atur que dèiem, el 18% d'atur a la ciutat de Figueres, una mica per sobre de la comarca, però ja és normal, en els centres urbans sol ser més alt, però l'encaix d'aquest atur, que és atur molt juvenil i de baixa formació, necessitaria l'atracció o una inversió en indústria i en indústria que creï llocs de treball base, a més de llocs de treball qualificat. En aquí sí que hauríem de fer un esforç titànic de totes per aconseguir la creació d'aquest sòl industrial en el sector nord, aquest alliberament que en el moment del desdoblament de la Nacional 2 doncs s'allibera tota una zona industrial, o realment, el que també sé que des de la conselleria esteu treballant, aquest Logis Empordà. Realment, creació d'indústria mitjana i una mica més gran que la que tenim actualment, per creació de llocs de treball base que es casi o absorbeixi tot aquest atur. Molt bé, anem pel tercer bloc. Anem a parlar de la transformació social de la ciutat, anem a parlar del que s'està coent en aquests moments a Figueres. Un petit vídeo d'un minut i mig. Som-hi. Figueres, ciutat educadora, va ser un eslògan que en un moment determinat es va utilitzar per parlar de la nostra ciutat, de fet, un eslògan ben vigent. Quina era la seva ambició de ciutat, pensant en els figuerencs, en les figuerenques, sobretot en uns figuerencs i figuerenques molt joves? Tenim una ciutat amb molta gent gran, molt trempada, però també tenim una ciutat amb molta gent jove. Sí, fixeu-vos que en perspectiva històrica, d'entrada la demografia és una variable a anar resseguint. I vam passar d'una època en què teníem una gran pressió per tenir els serveis bàsics resolts, les escoles de primària, les escoles de secundària, l'estrès que teníem com a ajuntament, de dir, tenim prou sòl, teníem escoles amb mòduls, no? Escoles ocupant, fins i tot recordo en algun moment donat, espais que no tenien ni la qualificació oportuna. Per tant, la ciutat va parar el cop com va poder. Superat aquest moment de tanta pressió demogràfica, ara vivim un altre moment de reordenació, fins i tot a vegades de posar en qüestió ens cal, tal. Per tant, hi havia una política d'equipaments educatius que es va resoldre. A més vam dir, home, la vocació universitària de la ciutat, que sempre ha estat un lloc comú, queda raonablement ben resolta a molt pocs quilòmetres de distància, amb un sistema universitari molt fort, que a més és bo
que els joves, quan han culminat la secundària o el batxillerat, voltin, contrastin, s'impregnin d'idees noves, de valors nous, facin amistats noves, és a dir, això és bo. Per tant, home, anem als cicles formatius, juguem fort, i s'ha jugat i s'està jugant fort amb cicles formatius. L'escola d'hostaleria va ser una icona. A més, jo no estava especialment orgullós perquè era un projecte alineant l'administració i la iniciativa privada. Com ha de fer una ciutat petita, mitjana, amb una oferta pública molt forta, compensada i complementada amb una oferta privada també ambiciosa, també forta. Després, era molt important construir un discurs que fes pensar la gent. Fixeu-vos que un dels temes que la Marta ha potenciat molt i que també en el mandat anterior es va tirar endavant era tot el tema de les beques d'excel·lència. Les beques d'excel·lència què eren? Dia la mainada de primària, elementària, de secundària, crec que eren, de batxillerat. Dir, escoltin, vostès, si treballen molt durant el curs, si obtenen bons resultats, l'Ajuntament els ajuda, els reconeix. Els beca perquè vagin a aprendre anglès a l'estranger. Els beca perquè vagin a València, no sé on els envieu ara, no? I que vegin món, i que pensin, i que tal, etc. Era un discurs fort de reconeixement a la cultura de l'esforç, a l'estímul. Els propis programes que es feien i que es fan d'intervenció sobre l'espai públic eren programes de ciutat educadora. Perquè ni una escultura era gratuïta. O ni una petjada sobre el carrer Muralla era gratuïta. O, en definitiva, tota la senyalització, la identificació de llocs de memòria, de rotulació d'edificis, tal, això forma part de fer créixer el nivell mig cultural d'una ciutat, d'uns ciutadans. Una ciutat, insisteixo, molt pressionada per la demografia, per gent d'arreu del món, que el primer que havíem d'aconseguir era un sentit de pertinença, l'orgull de ser figuerencs, no? I jo crec que aquí s'ha fet una feina molt gran perquè només quan les coses surten bé es donen per sentades que han sortit bé. És a dir, només faltaria que no, però escolti, una ciutat que va arribar a tenir, ara no ho sé, ara ja ho saps la Marta i jo no, 11.000 persones nascudes a l'estranger. 15.000 ara. Ara 15.000, imagina't, no? És clar, una ciutat que té això, compte, perquè la cohesió no és una cosa òbvia. Jo recordo aquelles discussions, aquelles polèmiques a l'entorn de com teníem el dret, i Écora, que havíem hagut de capejar com podíem, com teníem el dret de persones de confessió religiosa musulmana a ser enterrats. Oh, ja està dit això. Per tant, i com fem doncs, que la persona que està vivint aquí doncs, no ho trobi una cosa agressiva, hostil, que l'incomodi. Per tant, tot això la ciutat ho ha digerit d'una forma magnífica. I la ciutat s'ha exhibit liberal, tolerant, s'ha agradat a ella mateixa siguent diversa. Podia no haver estat així. Aquí no tenim ni rastre de populismes de dretes. Només tenim populismes d'esquerres aquí a Figueres i aquests són ben intencionats d'entrada. Per tant, fixeu-vos que en altres contextos catalans no ens passa això. I tenim l'ultradreta forta. A França tenen l'ultradreta molt forta. Aquí només tenim l'extrema esquerra. Per tant, jo crec que això vol dir que hi va haver-hi prou habilitat com per anar desactivant el que podia ser motiu de conflicte. I no era una obvietat, no era una cosa donada que no hi hagués d'haver-hi conflicte. No? Perquè és evident que eren problemes, i són problemes molt delicats. I quan digueu, home, hi ha ferides que encara no estan del tot resoltes, no? El barri de Sant Joan, el barri de la Marca de l'Am. Bé, aquí l'alcaldessa ho ha tingut especialment difícil perquè ha estat un mandat de recessió econòmica. I el mandat vinent, si Déu vol, ha de ser un mandat en què de nou l'activitat de la societat i també de l'administració torni a tenir el vent a l'esquena. Amb capacitat d'inversió, amb capacitat de tornar a fer coses i amb gent que troba feina. Per tant, aquest és el mandat de nou de l'afiançament, de la represa, d'iniciatives molt fortes. Jo crec que el gran mèrit és que s'ha aconseguit que la cohesió no es trenqui, que la convivència es resolgui i a més doncs que els programes i les apostes fortes per la formació, per l'educació, s'afiancin com és propi en una ciutat mitjana de 44 som ara? 45.600. He d'actualitzar la informació. 45.600 sí, ciutadans. Vas quedar el 2012. Vaig quedar una mica ancorat en el meu... Ja faig com els ex, us passa això, els ex-alcaldes? Expliquem batalletes i diguem, heu de comptar que a la meva època...
De totes formes, no sempre el que ha volgut fins avui val per demà. En aquest sentit, em consta que l'actual alcaldessa té una certa preocupació per aquest tema de la cohesió social figuerenca, sobretot per la situació actual i les perspectives de futur a partir d'aquest creixement, no sé si dir-ne desmesurat, no sé si és l'adjectiu que s'ha d'utilitzar, però aquest creixement evident i objectiu que ha patit la ciutat de Figueres aquests darrers anys. Sí, avui que parlem de transformacions, jo crec que aquesta és la principal transformació de Figueres. Qui viu a Figueres amb tot el sentit positiu del terme, vull dir, no estem aquí per amagar res. Aquesta és l'autèntica transformació. Qui vivia el 1985-90 i qui està visquent ara a Figueres, d'aquests 45.600, un 30% de població d'origen immigrat i que realment no se distribueix de manera igual dels 0 als 90 anys. Sabeu que es concentra sobretot a la franja jove, per tant, en franja jove no estem parlant d'un 30, estem parlant d'un 35 o d'un 40%. Aquest és el gran repte que tenim els que governem i els que pretenem governar Figueres en els propers anys. Com convertir en una història d'èxit aquesta població d'origen absolutament divers, com conviure i com convertir-los en un actiu, en una massa productiva, en una riquesa de la ciutat i no a l'inversa, que quedi bosses d'exclusió, gent que no cregui que forma part, que no tingui identitat d'aquesta ciutat, perquè al final el que hem de fer és un projecte d'identitat, no un projecte en funció de l'origen o del lloc de residència. Per tant, jo crec que aquesta és l'autèntica transformació que ha patit Figueres. I en aquí és on realment l'educació és una eina bàsica i vital per aquesta cohesió i també faria esment a l'esport. Aquí els puntals, crec que ara el dèficit que ens queda a la ciutat després d'haver tota aquesta transformació urbanística, econòmica i social és falcar-nos en la pota de l'esport perquè és el segon element de cohesió. Quan juguen a futbol, quan juguen a bàsquet, tots els nens són iguals i quan estan a l'escola, tots els nens són iguals. Aquí és on trobaran identitat i oportunitats aquesta mainada que realment és la que farà que Figueres d'aquí uns anys doncs, la infermera de l'hospital sigui de color negre i l'empleat de la caixa es digui Mohamed. Serà així. Això potser, aquí sí que li podria estirar una mica les orelles a vostè i al seu predecessor, Joan Armenguer, perquè si mirem el període 2003-2011, la inversió esportiva de la ciutat va ser... Es va pensar en un moment determinat que si la plaça de Braus, que si poliesports, que si fem els especials olímpics i tot això, però en matèria d'esport realment és on la ciutat, com deia l'alcaldessa, en aquests moments és una de les grans assignatures pendents, tenint en compte que potser és una de les eines de cohesió social més importants que ara podríem trobar perquè amb un mateix equip de bàsquet, de futbol, de petanca, convivissin nens i nenes de races molt diferents i d'orígens molt diferents. Aquí el Santi Coll no fa de periodista, sinó que fa... de fan del món del bàsquet. I de l'esport, i del que faci falta. I ara li estic estirant les orelles. Perquè jo crec que en aquests 8 anys s'han fet piscines d'estiu, s'han fet pistes de tennis, s'han fet pistes de pàdel, s'han fet pistes de petanca, no? I no es va fer el pavelló. I no s'ha fet el pavelló. Es va renovar la gespa artificial a l'estadi, puguem fer que poguessin arribar a jugar fins a 9 equips o 11 equips, no me'n recordo, això sí que ho disfruteu també a casa, no? El futbol, etc, etc. És a dir, es va renovar el camp de futbol de la Marca de l'Am, es va renovar el camp d'atletisme, de l'estadi Albert Gurt, etc, etc. Es va fer molta feina, però no es va fer el pavelló. Albert, ens van faltar 4 milions, no? Que valia 4 milions, o 5, 4 i mig, perquè el van fer amb un dels millors arquitectes de Catalunya, Josep Maria Mercè i l'equip que tinguin allà riuen, que era el Moisés Gallego, perquè si ens hi posàvem, no ens hi posàvem per poc, perquè teníem una ambició molt gran i vam dir, escolta, fem-ho bé això. Jo encara la veig, aquella maqueta. Penseu si n'és de maco aquell projecte, que l'arquitecte que li vam pagar no ens la volia deixar la maqueta. Diu, deixeu que me la torni a importar, diu, però si no ho acabeu fent això. Dic, ja ho farem, home, ja ho farem, ja es farà. I segur que en el programa d'inversions, el mandat vinent, deu ser un dels temes pendents, perquè efectivament el món del bàsquet doncs, ha patit molt a Figueres i ha costat resoldre. L'esport en general, jo no... L'esport, el futbol hi ha el que ha d'haver-hi, no? Hem fet vestidors, hem fet de tot, encara s'ha de gastar més en futbol. No, jo...
No sóc futbolera en aquests moments. Escolteu-me, va bé que trenquem una mica el gel, afrontem ja la recta final, no patiu, en 10 minuts ho tenim acabat i podrem anar tots plegats a sopar. Com deia l'alcaldessa, si no voleu anar a casa, a Figueres s'han obert 24 restaurants aquests últims mesos i aquí prop n'hi ha molts. Deixem de riure un petit momentet perquè, si us sembla bé, també tractem un altre tema. A Figueres hi ha gent que ho passa malament, molta, malauradament, hi ha gent que fins i tot potser passa gana a hores d'ara. Les polítiques socials han estat suficients, les que ha afrontat l'Ajuntament aquests últims anys, com per poder pal·liar aquests maldecaps i aquest sofriment d'aquesta gent? Directament ja li plantejo a vostè, en el plenari té la gent de la PAC que protesta, a les portes de Càritas, de Banc dels Aliments, de les entitats socials, hi ha gent que va picar la porta constantment cada dia. La Figueres, la ciutat, l'Ajuntament, ha estat a l'alçada de les circumstàncies, hem fet prou en aquest sentit? L'Ajuntament, en aquest sentit, hem fet el màxim, tot el que ha estat a les nostres mans. Ara, no és suficient, això també s'ha de dir, però dins de les circumstàncies econòmiques actuals, realment el viratge que hem fet en el pressupost, deixant despesa d'inversió per anar cap a l'atenció, ja no social, sinó la d'emergència social, anant una mica enrere també, és dramàtica una situació en la que en matèria de benestar social estaves a l'any 2006-2007 a punt d'aplicar una llei de dependència que se suposava que havíem de cobrar per cuidar els nostres pares o els nostres avis. Hem passat d'aquí, de no poder fer això, haver de pagar bombones de butà, a pagar ajuts, a pagament de les hipoteques. Per tant, el viratge que s'ha fet en el pressupost municipal, no només en quantitat, sinó a quin tipus de benefici social o quin tipus de prestació social ha estat realment espectacular aquests anys. Què volia dir en aquest sentit? Han aparegut problemàtiques noves que eren totalment imprevisibles i inesperades l'any 2009-2010. Ocupacions de pisos i desnonaments, la cara i la creu. Problemàtiques que no tenen solució, no tant de quantitat com d'eines o d'instruments. No depèn, no està a les mans dels governs municipals dotar d'aquelles lleis, d'aquelles normes que realment et facin possible treure els ocupants il·legals d'un pis si no hi ha sentència judicial. No és possible també evitar un desnonament quan realment depèn d'una sentència judicial. En aquest sentit, els ajuntaments ens hi hem posat, ens hem arrebengat i d'aquí aquest augment d'un 30% en la despesa social. Però realment és una problemàtica que ha aflorat en tota la seva intensitat en aquests últims 4 anys i que hem hagut d'abordar i que hem de seguir abordant perquè no s'ha acabat, però que realment ens ha agafat, ens hi hem posat, però hem de poder fer més. Teníem el compromís d'acabar ara. Una última pregunta, més com a historiador que com a exalcalde. Quina visió tindrem de la Figueres d'avui, d'aquí uns anys, i quina visió creu vostè que es tindrà d'aquesta Figueres que s'ha desenvolupat en aquest canvi de segle del 20 al 21? Bé, això és de mal saber, no? Perquè fixeu-vos que segurament vivim en un dels moments, des del punt de vista històric i des del punt de vista social, on les seguretats s'han fet més petites. La generació dels nostres avis, quan eren ben petits, prenien la decisió de què volien ser quan fossin grans i ho eren tota la vida. O prenien la decisió d'amb qui es volien casar i compartir la vida i aquella decisió, encertada o no, durava per tota la vida. O prenien la decisió d'on volien viure i a la ciutat on fixaven arrels o heredaven el pis o la casa dels avis o dels pares o la compraven per quedar-s'hi. Tot això ha canviat molt. Tot això ha canviat molt, però a mi em sembla que a Figueres això no es viu amb tensió, sinó que es viu com una gran oportunitat, perquè hem entroncat perfectament amb una vella tradició que ve del segle XIX, com a mínim, potser del XVIII i tot, de cultura política liberal. Liberal vol dir que la ciutat se sent còmoda, siguent oberta, siguent dinàmica, siguent inquieta, siguent creativa. Diu, oh, doncs ara vaig a treballar a Girona, ara vaig a treballar a Perpinyà, ara vinc aquí, ara vinc allà, i m'empelto per aquí, m'empelto per allà, estic uns anys a Barcelona, tinc el nano vivint aquí, tinc el nano allà. I això hi ha altres ciutats que ho viuen traumàticament. Hi ha altres ciutats a Catalunya que viuen molt malament això, i van enrere. I aquí no. I la ciutat es regenera bé, ara ho explicava molt bé l'alcaldessa, ho han empeltat molt bé. La gent de fora l'ha empeltat molt bé. I la identitat aquí es construeix sobre valors.
I això és molt modern, eh? Si ho sapiguessin fer a França no tindrien els problemes que tenen. Vertebrar la identitat sobre valors, valors de fons, no? I en aquest sentit jo crec que Figueres està molt ben posicionada, tenim aquesta connectivitat que hem de tenir, no? Amb el món, no menys tinguem a l'estar tan a prop, a 40 minuts escassos de Barcelona, no ho menys tinguem això, perquè això, Barcelona en aquests moments, analitzeu què està passant al port, és la porta d'accés a tot el meridional europeu, la porta d'accés des del planeta a tot el sud d'Europa, a tota aquesta part més occidental d'Europa. Això és el port de Barcelona. Per tant, tot aquest corredor mediterrani que estem treballant amb el Logis Empordà, amb tantes coses, amb el referent de la Jonquera, tots aquests actius que tenim aquí ens fan molt forts. Per tant, jo aquí no pateixo gens pel futur de la ciutat, perquè la ciutat tirarà endavant, les oportunitats tiraran endavant, s'obriran iniciatives i negocis que no sabem ni imaginar. Això, aquest cap de setmana m'ho explicava, i perdoneu que em faig pesat, però m'ho explicava un dels màxims responsables de LinkedIn, aquesta empresa de col·locació, que posa en relació joves que busquen feina i tal, una empresa a nivell planetari. I ho deia, diu, constatem que cada any es creen una sèrie de feines noves, que no sabíem ni que es podien crear, no? Fa 5 anys, que les facultats tenen treballs a dissenyar-ne l'oferta formativa, d'ambientòlegs, de no sé què, de no sé què, de no sé què, diu, professions noves, no? Hi ha ciutats que això els hi costarà molt pair-ho, molt, perquè són ciutats convencionals, que no han fet mai invents, aquí, vamos, jo crec que es donen les condicions perquè aquesta ciutat doncs jugui un paper tractor i motor. Ara, amb vocació de capitalitat comarcal i amb vocació de capital rabiosament catalana. I catalana vol dir doncs, plenament formant part d'aquest projecte de Catalunya-Ciutat, on les ciutats mitjanes vertebren, són obertes i estan ben connectades, no? Amb una rabiosa vocació europea. Jo crec que això és el recorregut, i segur que d'aquí 10 o 15 anys encara valorem molt més positivament encara les dinàmiques que s'estan generant i que s'estan fent. Avui vostès han convocat aquest acte per passar comptes amb la gent, té la gent aquí davant. És el moment de dir-los si realment aquest nivell de satisfacció de la feina feta és gran, o creu que hi ha masses assignatures pendents, n'hi ha poques, o queden, o ja quasi no en queden per poder resoldre abans d'acabar el mandat. Bé, jo, aviam, tirar-se floretes a uns mateix no és gaire... No, hem repassat coses, a veure, hi ha assignatures pendents, és evident, i podríem... Jo crec que ha quedat palès el canvi, la transformació i tot el que s'ha fet aquests 8 anys, i el que no m'agradaria parlar en el futur són d'assignatures pendents. Jo crec que hem de parlar de reptes. Aquesta transformació es va fent, es va païnt, i a mesura que es va païnt estem sent capaços de veure cap on anem i fins on podem arribar, però jo crec que el millor encara està per venir, com deia en Santiago. Jo crec que fins d'aquí 15 anys no serem capaços de veure tot el que ja s'està coent ara i tot el que està passant. També m'agradaria dir, que no s'ha dit mentre estàvem parlant, que una de les coses que s'han aconseguit aquests anys també, a part de canviar la fesomia urbana i l'espai públic de la ciutat, és la corresponsabilització de la gent, la participació no només en allò que els ofereix l'Ajuntament, sinó que participen en la pròpia creació. La gent gran, la Fira de la Gent Gran, el Consell d'Infants, les entitats i associacions que estan fent d'Ajuntament. La Rosella Abad de la Creu Roja parlava d'autèntica xarxa de suport social a tot el que està passant. Aquesta corresponsabilització, crec que Figueres és molt important perquè el teixit associatiu i les entitats són molt potents. Una nova experiència que hem començat ara amb aquest conveni que finalment hem pogut tancar amb la Unió Esportiva Figueres, corresponsabilitzar-los en la gestió de l'equipament. No hi ha més diners per la Unió Esportiva Figueres, no n'hi ha més. Aquests 120.000 euros que es donen són exactament el mateix que es donaven, el que passa que l'Ajuntament pagava la llum, l'aigua, el gas, la calefacció de l'estadi, i li tocava la subvenció que li toca a tota entitat. Ara ens han dit, ens ho doneu tot i ja ens gestionem nosaltres els subministres. Estem segurs que ho farem millor que l'Ajuntament, estalviarem i encara podem fer més inversions al camp. Jo crec que la corresponsabilització de les entitats, els individus,
la gent en la gestió de la pròpia ciutat és el que per una part el fa sentir més seu i per altra serà la força i el futur de la ciutat de Figueres. Molt bé, havíem adquirit el compromís de que això no durés més d'una hora i mitja, si no vaig equivocat, són 3 quarts i 1 minut aproximadament de 10, tenint en compte que he començat amb uns quants minuts de retard. Senyors, fins aquí arriba aquest acte d'avui. Honorable, i en aquest temps exalcalde, moltes gràcies. I com a figuerenc també ben tornat a la ciutat, malgrat que ja sé que ve sovint. Alcaldessa, moltes gràcies també. I a tots vostès també, moltes gràcies per haver assistit. Si tenen alguna qüestió a plantejar als nostres convidats, tan bon punt acabi l'acte, aprofitin que els atenen aquí. Molt bé, moltes gràcies i bona nit a tots.